El futur no està escrit i, per tant, es pot canviar. Amb aquesta contundent premissa, l'exposició Experiment any 2100 del Caixa Fòrum de Tarragona convida a reflexionar sobre què ens espera a la Terra del futur. Sobre la taula s'han posat una sèrie de qüestions que busquen resposta, com és saber quants humans viurem al planeta en poc més de 80 anys, on viurem o a què ens dedicarem ara mateix. Ara mateix, les previsions no són esperançadores. Si els models ens indiquen que ens estem dirigint cap a un futur que no és desitjable, està a la nostra mà canviar les coses perquè aquest futur indesitjable no arribi a succeir. Els organitzadors d'aquesta exposició remarquen que la societat del coneixement té poder per canviar la manera de gestionar els problemes socials i mediambientals. Paral·lelament, la mostra recollirà les opinions a temps real dels visitants. A mesura que els nostres visitants visitin i facin ús d'aquestes eines que els recolliran les seves opinions, es anirà creant una mostra a temps real del que pensen que pensarà que serà el futur. Aleshores, podem dir que és un experiment viu que es renova a cada ciutat, per tant, aquí a Tarragona veurem en acabar aquesta mostra doncs, què han augurat els tarragonins que passaran al futur. L'exposició, que compta amb diversos elements interactius, es podrà visitar fins al 29 de juliol.